La Piti Capella sóc jo. Tinc diferents facetes. Una d'elles és el món del muntanyisme, però també soc mestra d'educació d'adults. Em dedico a fer tallers de cultura per la pau, tallers per la gent gran, grups de dones. I una d'aquestes facetes ja et dic és el muntanyisme. El Piti Capella és el meu nom que em coneix tothom, tot i que el meu nom, diguéssim, oficial, perquè apareix als documents, és Esperança, que també és un nom que m'agrada molt. L'únic que és una mica llarg i els meus pares em van començar a dir d'aquesta manera i així em vaig quedar. Però sempre reivindico també aquest meu nom real, que seria Esperança. Dels 6 als 28 anys aproximadament vaig viure al poble d'Esparreguera. Llavors jo sempre mirava, cada dia mirava la muntanya de Montserrat. Era com una mena de, no sé, de símbol i una cosa especial, que tenia un ganxo per mi i aquells pobles del voltant hi anàvem sovint a caminar per allà i no sé, jo no m'havia plantejat dedicar-me a la muntanya, però un bon dia em va coincidir que em va la possibilitat de començar a escalar amb gent d'Esparreguera, d'Olesa, i de seguida m'hi vaig enganxar, m'hi vaig aficionar i vaig veure que allò era com una droga. O sigui que sí que passaves por, que passaves a vegades, t'angoixaves per coses i tal, però que quan baixaves d'aquella muntanya pensaves, bueno, la setmana que ve on vaig, no? I de mica en mica vaig començar a formar part essencial gairebé de la meva vida. Hi ha moltes altres coses que m'agraden, però a la muntanya em dona unes coses concretes que potser em costa trobar altres llocs. Sí, al 84 tinc l'oportunitat, m'ofereixen unes amigues. Al principi dels 80 hi havia molt poques noies que ens dediquéssim al món de la muntanya, de l'alpinisme, de l'escalada, eren poquetes. Pràcticament ens coneixíem, sabíem qui era una, qui era l'altra, coincidíem. Llavors, un parell d'elles, que sortien bé sovint juntes, van tenir la idea de fer un grup de dones a la primera expedició femenina que anés a l'Himàlaia. La idea era, sobretot, per aconseguir trobar sponsors, patrocinadors, que ens poguessin finançar l'expedició. I això va tirar endavant i vaig poder formar part d'aquest grup. I vam anar a una muntanya a l'Himàlaia que es diu Cantega, que gairebé té 7.000 metres, i vam fer una primera expedició de dones del país, de l'estat, del continent, vull dir que havia hagut unes dues abans, però nosaltres vam ser, en aquest cas, també força pioneres. Sí, ens vam baixar tan entusiasmades d'aquesta primera expedició que de seguida vam comprar un permís perquè al cap de 2 anys, el 1986, anar a una segona expedició. Quan estàvem fent un entrenament difícil però hivernal al Pirineu, que en principi havia de ser com d'unes 7 o 8 hores d'ascensió, ens va sorprendre una tempesta molt forta, molt sèria, que ens va bloquejar la possibilitat d'avançar àgilment fins al cim, i anàvem 4 noies, més una persona, un noi que es va també afegir al grup a última hora quan ja estàvem nosaltres començant a escalar. I el resum és que ens vam estar una nit, un dia, o sigui, 3 dies allà intentant sortir d'aquell infern blanc, que jo dic, amb temperatures molt sèries, 40 sota zero, i molt de torb, molt de vent, però en cap moment vam abandonar l'intent i la lluita per sortir d'allà pels nostres mitjans, que llavors no era com ara que truques al 112 i al 86 no hi havia mòbils, tampoc ningú sabia que estàvem allà perquè es pensaven que ja havíem acabat la ruta, i de resultes d'aquests 3 dies durs, però al final, diguéssim, feliç, ens van rescatar, jo amb una temperatura de 26 graus corporal, vull dir que en teoria hauria de ser morta, però no és el cas, i en la recuperació no em van poder salvar els dits de les mans, i doncs bé, aquest va ser el preu, el peatge que hi vaig haver de pagar. I aquest va ser un gran canvi a la meva vida, però jo després vaig continuar fent muntanya, fent de guia i escalant. O sigui, va fer un gran canvi perquè va suposar moltes coses, però al mateix temps no sé si vaig canviar tantes al final. Sí, bueno, com ara fa 2 anys vaig publicar un llibre que es diu Dits de vent, que hem presentat ara, i encara anem fent camí amb aquest llibre, perquè ja et dic, ara aquest mes de març fa els 2 anys, i aquí ho explico una mica, que hi ha un moment en què dic una mena de joc,
per dir alguna cosa, que vaig a provar. I cada cosa que jo intentava fer, a vegades a la primera vegada no la podia fer. Potser no podia obrir una porta o moltes d'aquestes coses que no pots fer quan no tens mans o no tens dits. I l'escalada va ser una d'elles, vull dir, anem a provar. D'altra banda, jo, al tenir poca força als braços, de sempre, havia escalat d'una manera molt diferent a la majoria, per exemple, dels nois que tiren molt de braços, no? I això em va donar joc a que jo pogués continuar escalant a base de tècnica i de dansar per la muntanya. Doncs mira, van passar 3 cosetes a la meva vida que em van començar a motivar a acabar d'escriure. Una d'elles va ser començar a publicar una revista sorora de dones i esport. Jo no havia publicat mai res, escrivia... Soc molt lectora, molt, m'encanta llegir, però escriure com tothom, no? Si una miqueta tens ganes, doncs escrius. I tenia coses escrites. I llavors començar a publicar Sorora em va donar com una empenta de publicar més coses. Juntament amb el confinament, d'haver d'estar tancada a casa, tenir temps, i que els nens reclamaven molt, quan jo els explicava les aventures aquestes de l'accident, em reclamaven, volem saber més, doncs mira, ara ho plasmarem en un llibre. I de resultes d'això va aparèixer aquest llibre, Dits de vent. Doncs mira, que en el moment en què jo la escrivia no tenia una idea molt concreta de simplement fer-ho i deixar una cosa, una constància, no? El llibre, el fill i l'arbre, no? Doncs fills ja en tinc, l'arbre ja l'he plantat, doncs ara ja he fet el llibre. I una vegada, i em va passar una cosa molt curiosa, perquè el vaig voler presentar la primera vegada a Esparreguera, que és on jo vivia quan vaig tenir l'accident. I quan jo tenia davant totes aquelles persones que la gran majoria a mi m'havien conegut en l'època de pujar a l'Himalaya, l'època forta, i havien patit amb mi l'accident. Perquè quan una persona que t'estimes o que coneixes o que t'importa passa per una circumstància així a la vida, doncs tu també pateixes molt. I quan vaig tenir totes aquelles persones davant, fins i tot ara m'esgarrifo, vaig pensar, ostres, els hi devia aquest llibre, no? I va ser molt bonic. I a partir d'aquí, doncs mira, a Taradell crec que és la presentació 34 que faig. Vaig fent territori. Cada dia movem muntanyes. Tant de bo el gènere deixés de ser una etiqueta, un etiquetatge, però sabem per experiència o pel que veiem al voltant que en qualsevol circumstància encara hem de donar un pas més i moltes vegades arribem, no se sabem com a la muntanya, no se saps com has arribat al cim, doncs arribem a llocs que a vegades nosaltres mateixes ens fem creus, no? I hi ha muntanyes a vegades molt difícils, molt complicades, el tema de tenir cura dels altres, el tema de doblar la feina amb la vida quotidiana, amb la vida... I llavors jo crec que sí, i sobretot quan ens unim, quan estem juntes, mira, ara aquesta setmana ahir, el de la Constitució francesa, amb el tema de l'avortament, o sigui, tantes i tantes coses que les dones que ens han precedit o que ens envolten, doncs juntes, amb sororitat, avancem. El meu problema és que no paro. Sí, mira, ara fa un any justament estava a la Patagònia, vaig estar fent muntanya a Argentina i a Xile, i aquest any m'agradaria tornar-hi. Igual abans, molts viatges així propers al continent, a poder Albània, a poder els Alps, vull dir, són aquests viatges com més propers, però també m'agrada molt últimament, quan vaig justament a les muntanyes, a altres països, conèixer les dones que allà fan muntanya, com el cas, per exemple, que hem parlat de les Cholitas de Bolívia, que a través de la muntanya reivindiquen una sèrie també de drets de les dones i també la paraula que ara s'utilitza molt de l'empoderament. La muntanya pot ser un mitjà també per empoderar les dones. Una forma de viure. Tinc 2 muntanyes màgiques, una és el Pedraforca i l'altra és Montserrat. Que hagi fet o que jo sàpiga? Que hagis fet. Depèn de les circumstàncies. Ja sense dits vaig pujar al Cerví i no és que sigui difícil, però... I llavors la que veig a l'Himalaya crec que és la més difícil que he fet. Què portes sempre? A la muntanya jo penso que és important sempre portar un mitjà per conèixer el terreny, sigui a través, o sigui un mapa, un planell, jo soc de la vella escola, o bé, si no, un seguidor de Google, de Wikiloc, que penso que és important saber on ets i saber on vols anar i saber d'on vens. Evidentment, també un frontal, una navalla, esparadrap, aigua, una barreta.
Arribar a un coll, quan vas pujant i vas cansant i penses, quan arribis al coll d'aquell cim que estàs pujant, mira, abans d'ahir em va passar, i llavors de cop s'obre l'infinit davant teu, i això et fa com una pujada de vida. Un llibre connectat de la Kai Tempe. Canto jo i la muntanya balla. Penso que esteu molt ben sortits, penso que és un goig amb una biblioteca poder trobar tot aquest material i tant de bo moltes persones puguin treure profit i a més aquest tipus d'activitats que feu al voltant és una gran manera de fer país també.